Home, només faltaria, no? Bé, en el capítol 1, a les despeses de personal i càrrecs electes es passen de 1.308.897 el 2018 a 1.424 el 2019. Veiem que continua la tendència ja des de la tendència que va a pujar aquesta despesa, que va començar el 2015 amb els càrrecs electes i s'ha pujat ara fins al 2019. En 4 anys ja ha pujat un 29%, un increment molt alt quan els altres capítols més o menys s'han mantingut. Entenem que les despeses fixes com aquesta no es poden apujar si no es tenen uns més ingressos que ho justifiquin, que s'augmentin els habitants, que hi hagi més ingressos de recaptació, però no és el cas, i en canvi les despeses d'aquestes del capítol 1 pugen. El capítol de despeses de personal. Hi ha els càrrecs elèctrics també aquí dintre, no? De càrrecs elèctrics, val. El 2015 pujaven 1.192.000 i ara pugen 1.424.000. Les despeses de personal i càrrecs elèctrics ja són un 37% del pressupost ordinari. S'ha d'anar en compte amb aquest tema perquè ens estem passant de les ràtios ja normals. En aquest pressupost del 2019, a diferència del 2016, 2017 i 2018, es presenten un seguit d'inversions que pugen 2.097.000 euros, més els 210.000 de la torre de Cal Pons, de la teulada, i es demanen crèdits per valor de 947.278 euros. D'entrada, estaria bé, si no fos que aquestes inversions ja s'arrosseguen d'anys anteriors, inversions previstes i que no s'han fet, i ara es passen al 2019 confiant que aquest any sí. Parlant de les inversions, jo destacaria pel seu import, no per res més, per exemple, el col·lector de les aigües residuals de la costa de la Gravera. Val més diners la plataforma que es vol fer en una costa que té una pendent, que té molta pendent, vamos, que és molt difícil fer-hi una plataforma, no? I per tant val molt més diners fer tota aquesta infraestructura que no pas la substitució de la claveguera. Jo crec que es tindria d'estudiar bé totes les opcions. Hi ha maquinària de dimensions reduïdes, hi ha maquinària petita que permetria fer aquesta claveguera per un cost molt inferior a aquests 516.000 euros, perquè és curiós que l'obra més important de totes les legislatures sigui substituir una claveguera per valor de 516.150 euros. Llavors, amb el que és el projecte de la Torre Nova de Cal Pons, el que es demana el 1,5% cultural aquest de 439.316 euros, també dir que ja ho hem dit altres vegades, que si s'és demanat el projecte sencer al FEDER comarcal, ara tindríem finançat el 100%, com ha passat amb d'altres projectes comarcals, com el xalet del Callaràs, que està finançat al 100%. Com que no es va fer en el seu dia correctament, al nostre entendre, ara es demana al Govern d'Espanya, i això no està confirmat, vull dir, ho fiquem en pressupost, però realment no està confirmat. Esperem que es pugui otorgar i es pugui sumar amb la substitució de la coberta d'aquesta torre. També dir de la sala polivalent, que després de 4 anys d'esperar per adequar l'antiga biblioteca sala polivalent, ja tocaria que es fes, i bé, que en 4 anys, avui, a hores d'ara encara no tinguem ni el projecte, és una mica el símptoma del que ha passat aquí a l'Ajuntament, no? Que si per fer un projecte d'una sala polivalent, que ja hi havia un abans projecte i a punt de començar fa 4 anys, ara no tinguem ni el projecte aprovat. De les altres, doncs, de la supressió de barreres arquitectòniques, no sé quant temps fa que en sento parlar, però
la modernització dels polígons, es fa una infraestructura, però realment aquesta infraestructura no serà operativa perquè la fibra òptica la té de posar un operador i es farà la infraestructura, però no repercutirà directament amb la posada d'aquest servei a les indústries, no? I la restauració del corredor de Marola també és una obra que ja està feta, vull dir que també la incorporem d'anys anteriors. Llavors diria que nosaltres trobem a faltar inversions que ajudin a generar activitat econòmica, com podria ser el polígon del Saltet o la millora de la zona comercial. Tenim un poble amb dificultats que no avança econòmicament i que cal buscar solucions. Cal donar recolzament al comerç, a les indústries amb problemes i generar oportunitats i llocs de treball. No veiem propostes de futur ni cap projecte engrescador que ens faci avançar com a poble. Hem estat 3 anys fent poca cosa i ara l'últim any ens falta temps. És com aquell estudiant que no va a classe, que no fa els deures, que ho deixa tot per l'últim dia i el dia de l'examen final arriba tard. Per tot això nosaltres votarem en contra. Propostos, doncs un dels temes importants que també s'ha dit és que s'està acabant una legislatura i aquesta legislatura, al final, doncs els números seran molt més macos, molt millors de cara a l'endeutament que quan es va iniciar la legislatura. Hi ha una sèrie de préstecs que s'han anat retornant correctament, s'ha fet algun esforç doncs també per donar-hi, no dic pas que no, però només faltaria, no? Només faltaria, vull dir que no haguéssim sigut capaços de fer-ho, de pagar les quotes corresponents i de fer algunes aportacions voluntàries, diríem, com també s'ha fet de cara doncs, a amortitzacions de capital. A mi aquests pressupostos, després d'haver passat i ha estat com a responsable de que se'n va fer una auditoria, de la qual l'auditoria doncs, se'n va predicar molt i en cap moment es va poder fer pública de bones, resulta que molesta una mica, perquè dius que de cop i volta farem 3 milions d'euros d'inversió. Però realment hi va haver moments que es va xutxar bastant fort, a mi personalment, i jo me'n vaig sentir, i no vull fer d'aquests pressupostos un tema personal, perquè el treball era de tot l'equip, en el qual doncs es deia que no es havia fet res. També es van fer amortitzacions i es havien fet aportacions també dels pressupostos. D'obres no, però si, i no vull fer comparatives amb res, i crec que el Toni en el seu moment ja ha fet una anàlisi força acurat, jo només us voldria dir una cosa: a tots els que som aquí, a tots 11, si l'empresa privada portéssim la marxa aquesta, ens fotrien a fora amb tots 11, perquè aquests pressupostos han sigut molt copiar i pegar, creure amb l'esperança, esperar que la Mare Déu del Miracle passi per aquí davant i ens beneixi tots, i jo crec que és molt greu presentar uns pressupostos que seguríssim que l'empresa privada ens fotaria en el carrer amb tots 11. Per tant, vull dir, votaré en contra i no em vull estendre més amb el tema dels pressupostos. Ja està? Sí. Bé, bueno, res, comencem pel final. Ramon, jo no has dit... Fem 4 aclariments. En relació, no s'ha pujat les retribucions dels càrrecs electes, crec que ja vam explicar les nostres retribucions fa 4 anys, no cal que ens anem retroalimentant amb aquest tema. L'únic que s'ha pujat del capítol 1 és el 2,25 de personal, però volíem remarcar molt el tema dels càrrecs electes, que no s'ha pujat res, ja ho vam parlar fa 4 anys. I tema de les inversions,
bé, són les nostres inversions, però si voleu podem recollir els pressupostos, les inversions del 2015, 2014, 2013, 2012, 2011 i comparem els números. Si voleu podem entrar a aquest joc, creiem que no és el joc que hem d'entrar, però... Jo sí. Val, doncs... Va. Jo sí que t'hi entro, en aquest joc, perquè sí. Quan t'has de preocupar de veure si els treballadors del municipi cobraran la nòmina i tens d'anar a buscar bestretes a fora, com et vols preocupar d'inversions? Val, però això mateix però, és el que acabem de dir. Jo crec que no t'ho hem criticat mai. Sí. No ho hem dit. Vale. I el tema de l'auditoria... Jo crec que no t'ho hem dit mai, que no haguessis... O sigui, mai hem criticat que l'anterior equip de govern no hagués fet inversions, i menys en un ple. Jo crec que no, eh? Evidentment que us va comentar. I evidentment que, quan tu eres regidor d'Hisenda veu passar una època dificilíssima per poder quadrar números i poder pagar despesa. Ja em va tocant a mi perquè em va tocant a ho mi. Ho sabem tots, qualsevol, Que no em volia fer cap tema personal. No, per això, que ostres, jo llavors, crec que no ho vam criticar, això. També voldria dir el tema de l'auditoria, no, en tu, Ramon. En cap cas era per fiscalitzar la teva feina, era simplement, nosaltres érem persones noves, volíem saber on estàvem i cap a on anàvem, però en cap moment era per fiscalitzar la feina de ningú. Quatre anys, jo he dit, en quatre anys ha pujat un 29%, en quatre anys. Del 2015 1.192 i ara 2019 1.424. Vull dir, jo no estava dient que del 2018 al 2019 hagués pujat un 29%. T'he parlat dels 4 anys. Val. No, però remarquem que aquest any l'augment que hi ha de despesa de personal, aquest any... L'augment que hi ha hagut tots els anys ha sigut del, del, aquest 2,5, ai, aquest 2,25%. Jo he fet la referència a una tendència que hi havia d'augment del cost de personal en general, i dintre de les despeses de personal hi ha els càrrecs electes. Jo dic pas que els càrrecs electes hagin pujat un 29%. Ok, bé, només una petita referència, el tema del col·lector d'aigües residuals, aquest import tan elevat. Nosaltres vam demanar suport a Diputació que ens fes un projecte per arreglar aquest col·lector, que evidentment feia anys i anys, un col·lector que és de l'any 38, del 1938, i que feia anys, i suposo que era sabut per tothom, el que passa que ningú havia volgut veure, que vessava amb les aigües residuals del riu. Aquest any, degut al pla director del clavegram, es va veure que era l'ús prioritari i la mateixa Diputació va fer un projecte d'arranjament d'aquest col·lector, i segons Diputació i els seus tècnics especialistes en aquest tema, va semblar que el projecte idoni era aquest. A més, això doncs permetrà tot un seguit de coses que més endavant ja en parlarem. Això només per aclarir el cost d'aquest col·lector, que és molt diferent de fer al mig del camí. Per tant, hem d'anar amb molta cura amb el que diem, perquè això s'hauria de contrastar, si de cas, amb els tècnics que han fet el projecte i que, repeteixo, són especialistes en això. Segon, el tema de que durant aquests anys s'ha fet poca inversió, bé, s'ha fet poca inversió visible. O sigui, no hem fet una biblioteca, és evident, però que s'ha fet inversió en infraestructura que estava molt malmesa, i l'exemple doncs és la reparació de la plaça, l'exemple és el canvi del sistema d'enllumenat públic que estava també molt malmès i era molt obsolet i hi havia risc per les persones, també segons els tècnics que ens van aconsellar. O sigui, nosaltres no tenim ni idea de què pot passar amb un sistema elèctric, però els tècnics sí, i per tant nosaltres vam apostar i hem apostat aquesta legislatura per endreçar i per arranjar infraestructures. Evidentment que no hem fet inversions en nous equipaments, prou equipaments tenim com per poder-los sostenir, que encara només hagués faltat que haguéssim fet algun de nou. En canvi, ens ha semblat sempre que arreglar infraestructures que estaven molt malmeses i que eren obsoletes era prioritari abans d'engegar qualsevol altre projecte. Per tant, és la nostra aposta, i segur que és una aposta política. Vam decidir anar per aquest camí. Tema de l'1,5% cultural i de la Torre de Cal Pons, aquí en aquest pressupost hi falta
alta i no hi està posat perquè encara no és segur, però Diputació té compromès el 25% de les inversions amb els FEDER, per tant està compromès, i el que passa que el no tenir-lo segur i no està consignat no li podem posar, però que també hi serà, i això ho saps tu i ens ho vas comentar fa 3 o 4 plens. No, no, però jo no parlava d'aquest. No, no, ja ho sé, ja ho sé, però en canvi complementarem el projecte de la Torre de Cal Pons amb el tema del 1,5% cultural, si és que al final arriba, que sembla ser que sí. Tema de la fibra i dels polígons industrials, vale, sí que és veritat que les empreses no tindran la fibra òptica a davant de casa, però l'Ajuntament facilita, i perquè no som teleoperadors i per tant no podem portar la fibra a les empreses, però facilitarem que qualsevol empresa que vulgui fer el desplegament li sigui molt més fàcil i interessant econòmicament poder arribar als polígons, i per això s'ha fet aquesta acció, que no només és la fibra o les canalitzacions per la fibra, sinó que també és l'enllumenat, el canvi d'enllumenat per estalvi energètic, i també la senyalització dels polígons, els panells senyalitzadors de les empreses que hi ha. Penso que també és una bona cosa. Tema de la Torre de Merola, s'ha aconseguit el projecte, s'ha aconseguit el finançament, el 100% del finançament, tot, fins i tot la direcció d'obres, per tant penso que és una bona feina feta haver pogut tenir el finançament del 100% d'aquesta obra llargament demanada, fins i tot, bueno, i sobretot pel vostre grup, perquè ja s'havia començat abans i per tant era llargament demanada. No sé què es pot criticar de fer una obra que es demanava des de tots sectors i que a més la financem al 100%. Penso que està bé. Tema de dinamització econòmica, polígon del Saltet. Polígon del Saltet està en marxa al POUM, està a la recta final, entenem. Ja informo ara que aquest dia 15, el dia 15 tenim una reunió amb la directora general d'Urbanisme, de Serveis Territorials, ja que sí, es diu així. No, d'Urbanisme, com es diu? De la directora general, sí. Per acabar de polir temes que hi ha pendents per poder-ho acabar. Tenim reunió, hi serem nosaltres, i serà la delegada, i serà el redactor, que és el Ferran Bessa, i bé, i a partir d'aquí, quan el POU estigui aprovat, paral·lelament ja es va treballant amb el del polígon del Saltet, i els terminis i els ritmes ja saps com van, ja sabeu com van. Aquest POUM es va començar el 2007, o sigui que imagineu-vos com van els temes, i esperem que a la recta final d'aquesta legislatura, i si no al començament de la següent, el que hi hagi, es pugui acabar de tancar, però no hem deixat de treballar-hi. I amb el tema de comerç, doncs també es fa el que entenem que bonament es pot fer. S'ha fet, amb el suport de Diputació, un estudi d'un pla estratègic de comerç que evidentment ara es començarà a implementar sempre i quan els comerciants en tinguin ganes. I res més, només volia fer aquestes petites puntualitzacions perquè també quedi clar tot això. Sí, jo només dic que amb el tema d'infraestructures l'Ajuntament sempre té de fer inversions. N'hi ha que van quedant obsoletes i ara se n'han fet unes i l'any que ve se'n tindran de fer unes altres. Evidentment. Perquè les coses s'espanyen. Evidentment, però els diners són els que són. Per dir una cosa, d'infraestructures, es va fer una infraestructura amb el tema d'aigües, que és la potabilitzadora, que va ser una obra d'allò. Vull dir, contínuament s'estan fent inversions i més que se'n tindran fer, no? És normal. Però jo crec que es té d'anar molt amb els moments que passem de cara a inversions que afavoreixin l'activitat productiva, que fomentin el treball, que fomentin la creació de llocs de treball, que ajudin a les empreses a tirar endavant, i això, a part de totes aquestes altres, que aquestes no dic pas que no es tinguin de fer. El col·lector de les aigües residuals, jo només he dit que calia estudiar totes les opcions, perquè em sembla que un col·lector que valgui 516.000 euros... És que és un col·lector i la infraestructura que suposa fer aquest col·lector. Bueno, però aviam, es van fer totes les canalitzacions cap a les depuradores amb aquests tubos que posen ara, i impostos accidentats, vull dir, allò sí que és veritat que és una costa que té una pendent molt bèstia, però jo crec que voler fer una plataforma allà de 3 metres, jo no m'ho imagino, el terraplè que es té de muntar i l'escullera que tindran de muntar per aguantar això.
Vull dir, esclar, allò val una fortuna per fer passar un col·lector, ja, per fer passar un col·lector, és que poder que es tindria d'estudiar l'opció de no fer-lo aquest col·lector i treure les aigües per davant. Bueno, són opcions i ja està. Per això et deia, abans de fer això, es té d'estudiar totes les opcions. Jo no dic res més, eh? Val. Què més? Alguna cosa més? Doncs res, ja passaríem al tema d'informació. Ai, perdó. Hem de votar. Bé, vots a favor de l'aprovació d'aquest pressupost? Abstencions? I vots en contra? Va, aprovat per majoria. Passem al següent, sí, a la informació de regidories i alcaldia. Alba. Bé, com sabeu, tornant de vacances de Nadal, el poble de Porreig s'engalana de festa i amb la festa més emblemàtica del nostre poble, com és la corrida. Enguany la corrida serà els dies 18, 19 i 20 de gener. Dintre els actes hi ha actes que hi són cada any, aquest any sí que cal destacar el divendres, com cada any hi ha tot el tema de la corrida infantil, que continuem a portar la festa als més petits de casa, i com a novetat aquest any recuperem la cuina del porc, que es farà al pavelló petit, i aquest any amb una food truck i música en directe. I el dissabte, diguem, l'acte estrella d'aquesta corrida és el dissabte, que és la presentació del conte infantil de la corrida. És un conte que ha estat elaborada per tres persones del poble que estan dintre el món educatiu de Porreig i de manera sense cap mena de lucre han redactat aquest conte infantil de la corrida. I el diumenge, com sabeu, la tradicional cercavila i a la tarda les curses. Res, només en nom dels regidors de l'Ajuntament de Porreig, convidar a tothom a participar de la festa del nostre poble, que és la corrida. L'índex dels decrets que s'han signat durant aquest mes van des dels 150 als 166. No sé si en algun hi teniu algun dubte o està clar, són decrets bastant corrents de convocatòria, algun acord d'incoació d'expedient, etc. Però són normals. Si no hi ha cap dubte, ja passaríem a l'últim punt, que és el de precs i preguntes. Sí, no, només una pregunta molt simple, perquè el tema de pressupostos ja dona prou de si. Simplement el rellotge de la plaça està molt bé, però que marca la temperatura malament, a veure si es solucionarà aviat. Ja sabem que no volem passar fred, però em fa. No, això s'ha d'acabar d'ajustar i ja està, i segurament treure algunes coses de les que hi ha i deixar-ho just i ja està. Primer se'ns va dir que necessitava uns dies per adaptar-se, és veritat, s'ha d'adaptar la temperatura, els sensors, a l'espai on està, però després ara també ens instal·larà, no sé si ho han fet ja avui o no encara. Hem de posar el wifi perquè ens arribi el punt a punt d'enllaç per poder modificar i ajustar des del mateix ajuntament, temperatura i tots els paràmetres, canviar textos i tot això. Doncs bé, s'està muntant. Què passa, feia gràcia que hi fos. Ara per festes, i va arribar a mitges festes. Alguna cosa més? Sí. En el passat ple, quan vam estar parlant del tema del porta a porta, em sembla que es va dir que s'acabava el pla, no? Que hi havia aquell mes. Vull dir, s'ha acabat, no s'ha acabat, som a temps a parlar-ne, sí. Vull dir, perquè no en sé res més. Ja, és que no, o sigui, no hi ha hagut cap més informació, però el que sí està clar és que bueno, hi va haver el Consell d'Alcaldes que se'n va parlar, hi ha coses que no estan clares, hi ha coses que no tenim clares, hi ha coses que no s'han acabat, com molt bé sabeu, hi ha, crec que són tres, no sé si són tres o quatre àrees tancades que encara no estan fetes, hi ha coses que no acaben de funcionar prou bé, hi ha el tema de la deixalleria mòbil, que hem tingut la sorpresa de que han enviat un calendari en el qual no hi ha Porreig,
i per tant tots aquests temes s'han d'ajustar. Vam demanar al Consell d'Alcaldes poder formar part de la comissió de seguiment del procés i bé, es va acordar que sí, que tots els alcaldes que volguessin participar hi podrien participar per poder tenir veu i vot i perquè no hi tinguéssim sorpreses, però bé, de moment la situació està com està i per tant no es pot decidir si hi ha sessió, no sessió, si es demana dispensa de serveis, si no està tot això aclarit. Per tant, estem pendents d'una reunió que teòricament havia de ser aquesta setmana, però encara no hi ha sigut. Estem esperant la resposta i per acabar de parlar de tots aquests temes. Evidentment, s'ha de tenir clar per poder fer aquest pas. Vale. Ja, sembla bé, i només hi afegiria, vull dir que sempre t'ho he dit, que em sembla que és un problema de poble, i sempre m'ho he agafat jo, que no és ni d'un grup polític ni de l'altre. Per tant, si van haver-hi novetats o el que fos en qualsevol moment, sí, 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 seria important, sí, si ens ho podeu comentar. Estem pendents d'aquesta reunió, eh? D'acord. En principi ha de ser en breu. D'acord. Però vull dir que el que sí és segur és que estarem allà i volem formar part d'aquesta comissió, no. Que en formen part el Consell Comarcal, en formen part les empreses que gestionen els serveis, etc, etc. Per tant, també hi volem ser nosaltres. Jo no sé els altres ajuntaments si hi volen ser o no, però nosaltres segur que sí. Jo crec que, bueno, que n'hi haurà d'altres que sí que també. En fi, ara el tema dels voluminosos, que el primer dimarts de cada mes, no? Sí, però ara ja no representa que ara, trucant el telèfon aquell del servei, et marquen dia i hora perquè puguis... No, no, això estic d'acord, sí. Però només és que em sap greu, perquè n'hi he parlat moltes vegades, i algú més n'ha parlat també, que és de la pàgina web de l'Ajuntament. Esclar, des del dia 14 que no donem, d'octubre, que no donem el servei, i això surt a la pàgina web, que s'ha de trucar a l'Ajuntament. Vull dir, vale. Aquesta pàgina web i els enllaços que hi ha, que ja vaig dir un altre moment, no es connecta. Vull dir, aviam, no sé, no us ho agafem malament, però dona la impressió que dius això no enllaça amb això, això no enllaça amb això. Aquí encara recollim voluminosos, allà no sé què, és i mirant a l'altre, que potser és més modern aquesta, més mangible o el que sigui, però més històrica i de més contingut del nostre poble, n'hi ve més a l'altre que aquesta, doncs realment fa que sigui una pàgina web de fireta. Vull dir, hòstia, no, l'hem de tenir, és una eina de treball, jo dic amb respecte, eh? Una eina de treball, doncs que la gent si es pugui consultar els de fora i que sàpiguen almenys on van, no? És una targeta de presentació, en definitiva, crec. Ok. Llavors, l'altra cosa que volia demanar és el tema de la gravera, tema medi ambient, si s'ha fet alguna cosa. Encara no, però ho tenim damunt la taula i que res, en breu ens hi fiquem. És un tema crec que és prou important, sí, sí. I que també fa temps... Ja sé que estem dient que ja ho farem, però hem anat prioritzant coses, aquesta feina, doncs, a fer el secretari, li hem donat molta feina amb tot el que hi ha últimament i ja, no, no, ara estem amb això. Ja dic que és una cosa que fa temps que arrosseguem, sí, sí, tots, sí, plegats, i que ens sembla, sí, sí, que sí, valdria la pena, i que s'ha de solucionar, anar mirant i com es pot solucionar, no? Tres més. Bueno. Algun altre tema, alguna altra pregunta? Sí. Desitjar bona corrida a tothom, no? que tothom participi, que convidi els amics i familiars i que sigui una bona festa. Ramon? Sí, home, jo crec que avui, doncs, ja dintre del ple hem tingut una petita mostra de quin representarà els tres abanderats. Doncs encoratjar tothom que els vingui a veure i els, entre tots plegats, fem una mica més del poble, que també ens fa falta. Doncs això, no em repetiré. Molt bona corrida a tothom i fins al mes que ve. Perdó, el públic vol dir alguna cosa? No? Doncs vinga, ara sí. Bona nit.
somewhere in the middle. I'm somewhere in between.